so a buscar el millor mecànic de rens, però és que a nit se li va acudir donar fabada als rens per a sopar. I clar, avui s'han alçat amb la panxa tota rebolicada. Això és el Pare Noel que telefona per a disculpar-se. Què? Vas a demanar-me perdó per fer-me treballar el meu dia lliure? Bo, ja que estic ací, recolliré tots els missatges que ens heu deixat per al Pare Noel. Papá Noel, me llamo Sara, tengo 5 años, voy a Eleuterio Pérez de cole. ¿Cuántos renos tienes, Papá Noel? Muchos besitos. ¡Ho, ho, ho, Sara! Tota la vida amb el ho, ho, ho. He de modernizar-me. Provaré una cosa nova. Ho, ho, ho! No. Esta és la salutació dels indis. Heu, heu, heu. Heu, heu, heu. Però si això sembla el so d'una alarma. Entrant a les cases a la nit, no és pla de sonar aixina. Pot ser que tingues raó. Com els youtubers que tenen una salutació especial, volia ser original. Santa, a veure, la pregunta de Sara. Ho, ho, ho! Comencem! Això està bé, veritat? Esplèndid. Benvinguts al Pare Noel visita a la biblioteca. Santa Claus, Sant Nicolàs, Viejito Pascuero, és a dir, jo. Compreneu que em moc per tot el món i cada lloc m'anomenen d'una manera. Fixeu-vos, anem a fer una prova. Vaig a fer-me el distret. Santa Claus. Sant Nicolás. Viejito Pascuero. Qui m'estarà cridant? Senyor del capell roig i la barba blanca, contesta la pregunta de Sara, per favor. Ei, si este sóc jo! Com veieu, tinc molts noms. Ho, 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 Sara! Com has crescut des de l'última vegada que et vaig veure l'any passat. Mira, et conte. Els meus amics rens viuen amb mi prop de la meua casa del bosc, a Lapònia. I són... Tro! Troll, Llampec! Llampec, Entremeliat! Entremeliat, Cupido! Cupido, Cometa! Cometa, Corachó! Corachó, Saltarín! Saltarín, Ballarín! Ballarín I Rodolf! i Rodolf. En total són... Quants, Sara? Molt bé! 9 rens! És bona, Sara! Els follers s'assabenten de tot! Bé, alguna xicoteta maldat pots fer, mentre siga graciosa. Ho, ho, ho! Bon Nadal! Soc Bea i tenc 3 anys. I vinc acá a la calle del Carbonari. Y le voy a preguntar al Papá Noel quién es el seu reno favorito. Ho, ho, ho! Però, Beatriz, quina pregunta! Quina pregunta! Ai, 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 la pregunta de Beatriz! Oh, sí, una pregunta molt difícil per a Pare Noel, perquè tots els rens són tan bonics. Oh. Sí, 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 perquè tots els rens que m'ajuden per Nadal són amics meus i els vull molt! Ai, i jo? Però, que això siga un secret entre Bea i jo. He dit entre Bea i jo! Encara que els vull a tots, Rodolfo és molt Rodolfo! És el primer que tira del trineu i l'últim que va incorporar-se a l'equip de rens. Resulta que un Nadal
va haver una nevada molt gran i no sabien per on anar. I Rodolfo es va ajudar perquè tenia el nas molt brillant, perquè una fada li va posar llum i no dubta en ajudar-nos i va il·luminar-nos el camí. Jo tinc un altre secret només per a Beatriz. He dit que només per a Beatriz. A mi també em va ajudar Rodolfo quan vaig perdre les claus de la casa de Pare Noel. Em va il·luminar el carrer que estava pleno de neu i les vaig trobar. Que vas perdre les meues claus? Saps què? Que malgrat que tots li tenim un afecte molt especial a Rodolfo, hi havia gent que reia del seu nas. Això és veritat! I ara no podem tindre un gran amic com és Rodolfo. Santa Claus, Dis-me. jo també sóc la teua favorita, veritat? Ho, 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 Beatriz! Ens veiem el 24 per la nit! Encara que estaràs dormint. Però, Pare Noel, sóc o no sóc la teua favorita? Sí o no? Ho, ho, ho! Hola, me llamo Guillem y tengo 6 años. Voy a Rosario Pérez y tengo una pregunta para ti. ¿Cómo vas tan rápido en una noche? Ei, Guillem! Com va tot, col·lega? Tot bé? Ai, així no és. Ho, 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 Guillem! Perquè la veritat que vaig tan ràpid gràcies als meus rens i a un brevatge màgic que preparen durant molts mesos. Nosaltres, els follets, busquem superlíquens en el bosc. Són fongs i algues i fem la poció màgica amb un ingredient secret. Sí, la nit de Nadal, la nit que repartim el regal, els rens prenen el superlíquen. Aquesta poció màgica és només per a ells. Els dona unes qualitats fantàstiques, entre elles volar i ser tan veloços que tarden 5 segons en arribar des de la vall a Lapònia. Va haver un dia, mare meua, la que es va embolicar. Hi havia una gran tempesta i vaig caure del trineu. Però, això és una història molt llarga. Si voleu conèixer-la, atents! I parlant del trineu del Pare Noel, vos porto avui una recomanació d'un llibre que trobareu a la Biblioteca de la Vall d'Uixó. Es tracta de Quan el Pare Noel va caure del cel, de Cornelia Funke, una de les autores més prestigioses de literatura infantil i juvenil. En esta història n'hi ha pares noels tradicionals i bons i pares noels malvats que volen acabar amb tots els pares noels tradicionals. Això comença quan el Pare Noel té un accident i s'estavella contra la terra. De manera que ben pensat, vaig a buscar al mecànic de rens. No siga que el Pare Noel tinga un accident y estos Nadals s'acaben per sempre. Hola, me llamo Brahim, tengo 7 años y soy musulmán. Aunque no celebro la Navidad, quiero pedirle un regalo a Papá Noel y que haya salud y paz en el mundo.